parlaria una mica d'aquestes tres coses. Primer del model productiu, després del tema fonamental de l'euro i finalment del model social. Des del punt de vista productiu, només un parell o tres de coses. Primera, la Unió Europea. Avui per avui, almenys des del punt de vista pressupostari, productivament és sobretot agrària, perquè la indústria s'escapa del seu control. Ja sabeu que la major part dels pressupostos són pel Fons Europeu d'Ordenació i Garantia Agrària i per altres polítiques comunitàries. No vull dir que sigui el més important, però sí que pressupostàriament ho és. I què succeeix? Doncs que aquest model productiu, a la meva manera de veure, té dos problemes importants. El primer, el segon també, deriva de les subvencions. Subvencions que, com vosaltres bé sabeu, no es donen en funció de l'activitat productiva, sinó en funció de les hectàrees. I, evidentment, mentre treballem d'aquesta manera, aconseguirem el que tots sabem, que els grans latifundistes siguin els grans beneficiaris d'una política i els petits pagesos en pateixin. Però, per altra banda, hi ha un altre problema. La política de subvencions fa que, finalment, tinguem produccions excedentàries de determinats productes que acabem, un cop subvencionats, exportant, i el que acabem fent és una competència deslleial en aquells països, normalment del tercer món, que es dediquen a produir-ho. Si un mira, per exemple, els rànquings de competitivitat, per exemple, per posar una font no sospitosa d'esquerranisme, el World Economic Forum, Davos, que publica cada any el rànquing de competitivitat global, dels 10 primers països del rànquing, 6 són països europeus. No tots de la Unió Europea, com Noruega o Suïssa, però 6 del 10 són europeus i 9 dels 15 primers són europeus, amb una majoria de països de la Unió Europea. Si un mira els rànquings de performance exportadora, la Unió Europea, com a Unió Europea, continua liderant els rànquings mundials d'exportació, de mercaderies i de serveis, amb les estadístiques més recents de l'Organització Mundial de Comerç. Si un vol superar els índexs més economicistes i mira, per exemple, altres indicadors, com l'índex de desenvolupament humà, el darrer índex de desenvolupament humà publicat, els països europeus, no només de la Unió, també Suïssa i Noruega, però els països europeus són 9 dels 15 primers del rànquing d'índex de desenvolupament humà. Per tant, Europa ha tingut uns actius, Europa té uns actius encara que els europeus hem de valoritzar i, per tant, tenim una matèria primera que hauríem de ser capaços de treure profit si volem superar el desencís que tenim darrerament. Per tant, des del punt de vista de potencial productiu, és cert que els europeus tenim asimetries entre nosaltres, que la crisi les ha posat de relleus, però els europeus tenim un potencial de matèria primera encara interessant i tenim una tradició de demostrar, per la via dels fets, la complementarietat entre democràcia, polítiques socials i prosperitat econòmica, que és un actiu que no hauríem de renunciar amb la facilitat amb la qual alguns es pressionen perquè renunciem. I en quant al model industrial, jo no sé si Europa té un model industrial. Més aviat m'atreviria a dir que no el té. Més aviat m'atreviria a dir que el model industrial ve marcat sobretot per les grans companyies transnacionals. Millor dit, i ve marcat totalment. Suposo que tots vosaltres sabeu que, malgrat el discurs oficial, una de les institucions més poderoses de la Unió Europea no és el Parlament Europeu, no és el Consell de Ministres, no és la Comissió Europea, no és el Tribunal de Justícia. És la Cambra de Comerç Internacional que radica a Brussel·les. Una cambra de comerç que no serveix per altra cosa que perquè els grans empresaris hi facin lobby constantment. Si darrerament s'ha instal·lat una percepció més negativa sobre el funcionament de la Unió Europea i fins i tot des del punt de vista sociopolític, molts dels ciutadans dels països europeus han vist afablit el seu europeisme o fins i tot periòdicament dels processos electorals surten opcions clarament més antieuropeistes, és per diverses raons, entre les quals que la gestió i la digestió de la crisi no ha estat la més afortunada, ni de bon tros. Per incompetència? Potser, però també per una raó que sintonitza amb el que ha dit el professor Oliveres fa un moment, i és que els mateixos lobbies, els mateixos interessos, que segurament són a les rerefons de les dinàmiques que es van portar a la crisi, s'han atribuït i se'ls ha concedit la capacitat de gestionar la sortida de la crisi. I la mateixa gent, Goldman Sachs i voltants, que ens van portar a la crisi, ara pontifiquen sobre la forma de gestionar primer la crisi i la forma ara d'intentar encarrilar aquesta famosa recuperació de la qual tothom parla. Primera interpretació
interpretació de per què els europeus ens hem trobat en aquesta situació, perquè la crisi que esclata l'any 2008 i que aquí arriba sobretot en la crisi del deute sobirà el 2010-2011, perquè aquesta crisi s'ha fet retrocedir, la integració europea ha fet que els europeus estiguem més separats, més recelosos entre nosaltres i per tant està afablint la dinàmica d'integració europea. Jo us haig de confessar que des de fa temps, em sap greu perquè sé que estic en molta minoria, he sigut molt queixós amb l'aparició i la permanència de l'euro. He pensat que era un mal invent. Jo recordo que tenia un professor, i en Joan segur que el recorda bé perquè eren amics, que per mi era l'admirat Fabià Estapé, el professor de política econòmica, que sempre ens deia el mateix. Ell no podia parlar de l'euro perquè encara no existia, però sempre deia el mateix. La política monetària és el millor instrument de política econòmica, perquè tu pots fer política fiscal, tu pots fer política d'infraestructures, tu pots fer política social, però tarda mesos en aplicar-se. Tu fas política monetària, devalues a les 10 i a les 10:05 això ja té eficàcia. De manera que, deia el Fabià Estapé, fem política monetària. Què passa? Senzillament que en el moment d'entrar en l'euro els governs han perdut tots la capacitat de tenir aquesta política monetària. Almenys la directa. Ja no poden devaluar, no, però com vostès saben, devaluen indirectament. Hem fet devaluació social, no hem pogut devaluar la moneda, no podem ser competitius a l'estranger, sí, home, cap problema, devaluarem els salaris. En bona mesura, avançar amb el procés d'integració econòmica i en particular avançar cap a la moneda única implicava renunciar a l'estoc d'eines per fer front a pertorbacions, a crisis que històricament tenien els països. Quina era la contrapartida? La contrapartida era aquests mecanismes ja no faran falta perquè posarem en marxa altres mecanismes. Quins altres mecanismes? El que funcionen a les unions monetàries madures, per exemple, als Estats Units. Mecanismes de transferències fiscals, mecanismes de mobilitat de persones, mecanismes de mobilitat de factors productius, mecanismes anivelladors com els que funcionen a una federació monetària, una unió monetària com els Estats Units. I per tant, semblava una transacció raonable dins del camí cap a la integració política, fem la unió monetària, renunciem a uns mecanismes d'ajustament i posem en marxa d'altres. Quin ha estat el problema? Tothom ho sap. El problema és que aquesta transició ha estat molt més llarga del que pensava, varen renunciar des del principi als mecanismes d'ajustament tradicionals, ens ha costat, i encara no tenim els mecanismes d'ajust alternatiu, quan ha arribat la crisi hem hagut de fer servir les devaluacions internes, els ajustos en costos laborals, en costos salarials, etc. I per tant, per dir-ho de forma senzilla, els europeus hem ben vist atrapat en què ens ha arribat una crisi greu en el moment en què ja havíem renunciat als mecanismes clàssics d'estabilització i encara no havíem posat en marxa els mecanismes més federals, per dir-ho d'alguna forma, de resposta a una crisi. Però jo sí que proposo, i si volen aquest és un tema que podria ser apte pel debat, és que com a mínim, establíssim un euro de velocitat A i un euro de velocitat B. Un correspondria a aquells països que tenen capacitat per poder-ho seguir, són els països més centrals d'Europa, i un euro de segona divisió, diguem-ne, eurito, si us hi sembla, que podria ser posat en pràctica per Itàlia, per Grècia, per Irlanda, per Portugal, per Malta, per Xipre, per Espanya, i així aniríem. Què vull dir amb això? Que per fer servir una expressió que està molt de moda ara, el full de ruta d'una integració monetària sòlida està escrit des de fa 250 anys. És el camí que va servir als Estats Units. I això del dòlar no ha sortit gaire malament. I que el principal missatge, centrant en tecnicismes, és que la unió monetària requereix la unió bancària, requereix una certa unió fiscal i requereix uns certs elements de federalització del deute o de política de gestió del deute públic compartit o federalitzat en cert sentit. El full de ruta d'Europa, que el tenim a disposició a partir d'aquesta experiència. Quin és el problema? Evidentment, el problema d'europeus que és doble. El full de ruta està clar, però qui és el Hamilton europeu i sobretot qui és el o la Washington europea i si està per la labor. Per tant, Europa continua tenint aquesta feblesa i ens està costant avançar en aquest sentit. Dit això, haig d'entrar a la tercera part. Un cop vist el model productiu, un cop vista la moneda, hauria de fer referència a la tercera part, que és el del model social europeu. Tinc la impressió que això també ho tenim bastant malament. Primer, perquè, contràriament al que diuen totes les institucions, Europa com a tal no té política social. Coses que se'n diuen de política social, però no en són.
Si entenem política social com fixació de pensions, d'edat de jubilació, de vacances, de jornada laboral, no hi és. Tenim una política social que és més o menys infraestructures, tenim política social de reciclatge dels treballadors, tenim coses d'aquesta mena, però política social que s'anomeni com a tal, Europa no té. Una altra cosa és, com deia molt bé l'Albert, que hi hagi un model social ambigu, això és una altra cosa, però política social no en tenim. La posada en marxa del que avui anomenem la Unió Europea va coincidir amb la posada en marxa a nivell mundial del capitalisme 2.0, El capitalisme de keynesianisme més estat del benestar, almenys a les economies avançades, per descomptat. El mateix Rodrik i el mateix Piketty ens diuen, Piketty en formes diferents, que actualment, fa un cert temps, estem ja un nou capitalisme, el capitalisme 3.0, un capitalisme 3.0, que és un capitalisme evidentment global, de mercats globals, de poders fàctics de lobbies a nivell global, i que aquest capitalisme 3.0 està clar que és un capitalisme global, però hi ha un dubte, i si és que aquest capitalisme 3.0 serà la versió global del capitalisme 2.0, és a dir, intervenció pública en economia i polítiques socials trasplantades a nivell mundial, això seria un capitalisme 3.0 que fos versió global del 2.0, o, com de vegades sembla, o és clar, cada vegada sembla més, el capitalisme 3.0 s'està fent servir com una coartada per fer una regressió a una versió global de l'1.0, en el sentit que s'està aprofitant la transició al capitalisme 3.0, el capitalisme global, primer les noves regles de la globalització, la competència dels asiàtics, etc., i ara la crisi, les exigències de la crisi, la pressió sobre les finances públiques, tot això, tota aquesta dialèctica s'està fent servir per posar en marxa un capitalisme 3.0 que en la pràctica sigui més un retorn a un capitalisme 0 globalitzat que no una maduració a nivell global d'un capitalisme 2.0. Aquesta és la gran incògnita i aquesta batalla es juga en gran mesura a Europa, perquè Europa és de tot el món el lloc en què el capitalisme, l'anomenat capitalisme 2.0, va assolir una maduració més important. I encara aquí hi hauria allò que en castellà dirien la guinda del pastel. I quina és la guinda del pastel de la política social europea? Un tema que no explicaré perquè m'he passat de temps, però que vull posar damunt de la taula. Totes aquestes tristíssimes negociacions del TTIP, del tractat entre Europa i els Estats Units, que d'aplicar-se totes les normes, que lògicament seran americanes i no pas europees, de caràcter laboral, que no es podran reclamar a cap magistratura del treball, sinó que passaran a unes comissions d'arbitratge que seran d'empreses privades, acabaran disminuint de mica en mica aquests drets socials europeus. Per tant, jo us haig de dir que hem de ser fervents europeistes, potser sí, però que el panorama no és gaire bonic.